L'aventura russa de l'exjugador del Baxi Manresa Joe Thomason s'ha acabat. Aquest cap de setmana l'equip del Zenit de Sant Petersburg, on jugava Thomason, ha anunciat a través de les xarxes socials que el nord-americà deixava de formar part de l'equip. Una sortida que s'ha produït per mutu acord i amb agraïment mutu. L'etapa de Thomason al conjunt rus ha estat força discreta, fent una mitjana de 5,1 punts, 1,6 rebots i 2 assistències en els 14 partits disputats sota les ordres del català Xavi Pascual. Aquesta desvinculació per part de Thomason fa créixer els rumors que el jugador nord-americà torni a la Lliga Endesa de bàsquet. De fet, fa pocs dies es vinculava ja a Joe Thomason amb el Bàsquet Girona, el proper rival del Baxi Manresa a la Lliga. Després d'aquest anunci, molts seguidors manresans han demanat a través de les xarxes socials que torni a les files del Bàsquet Manresa. A banda de la Lliga Endesa, Thomason podria tenir d'altres nòvies d'equips que juguen a l'Eurolliga.